Hola, aquí l'Anna Romaní, de la companyia Xuriac, que pels que no la conegueu, Xuriac és una companyia de música i dansa antiga i tradicional. Fa 10 anys ja que correm pel món fent espectacles i formacions sobre la música i la dansa dels segles XVI, XVII, XVIII i la posem en relació amb la tradició, amb allò que ens ha arribat per transmissió oral. Aquest any l'intensiu de cap de setmana serà online. No us preocupeu que Harmony Games ens ajudarà a exprimir al màxim les possibilitats que ens ofereix la tecnologia. La temàtica, follies. Follies ibèriques, follies franceses i aquells gèneres que estan relacionats com les espanyoletes o les jotes. Teniu 2 itineraris per triar, el de música i el de dansa. Es treballarà tant la teoria, prepareu la llibreteta, com la pràctica. Prepareu els cascos, micròfon i aparteu una mica els mobles del menjador. Tindreu una xerrada amb en Carles Mas i en Francesc Tomàs, el Panxito, una altra xerrada amb l'Edwin Garcia, classes de corda polsada amb l'Edwin, classes de dansa amb l'Eva Narejos i amb mi mateixa. Us he dit que era intensiu, no? Els que no pugueu suportar tanta intensitat tindreu els vídeos gravats durant uns quants dies per poder-los mirar tranquil·lament, d'acord?